TripArt és un projecte de resistència cultural. El que volem fer és contribuir a alleugerir aquest patiment que està enfrontant la població palestina amb activitats lúdiques, artístiques, que s'adrecen a un col·lectiu molt vulnerable com són els infants de la franja. La situació dels infants de la franja és molt preocupant perquè s'estima que més d'11.000 infants han perdut la vida i els ferits es compten per desenes de milers. A més, els infants han hagut de canviar moltes vegades de casa, la major part d'ells han perdut la casa i s'han hagut de desplaçar a espais de refugi. Això quant a la situació material dels infants. Quant a la situació de salut mental, la situació també és molt preocupant. Nacions Unides estima que 1 milió d'infants de la franja necessiten suport psicosocial. El que hem fet és oferir activitats de suport psicosocial a infants de la zona central de la franja. Activitats bàsicament vinculades amb les arts plàstiques, hem fet servir pintures i més enllà de les pintures hem fet servir les mans, els nostres cossos com instruments d'expressió, perquè del que es tractava a través d'aquestes activitats era d'abordar l'eix emocional del benestar socioemocional. Es tractava d'expressar emocions i es tractava també de recuperar un espai per l'expressió i pel joc. L'impacte que estan tenint les activitats que desenvolupem el considerem positiu, positiu en aquest marc de genocidi i de catàstrofe humanitària, evidentment. Però sí és veritat que aquestes activitats artístiques on fem ús de pintures, on fem ús de suports diversos com el paper, la paret, cartró, el que ajuden és a recuperar espais de joc, ajuden a recuperar als infants la seva vida com infants. I aquest és un dret fonamental que els infants havien perdut des del 7 d'octubre de 2023.